Hola, benvinguts i benvingudes a un altre episodi de Casella d'Eixida. Jo sóc Carla Rubio. I què tal? Jo sóc Carles Palanca. Espero que estigueu molt bé. I avui veníem a parlar-vos de què, Carla, exactament? Abans de tot. Ai, abans de tot, abans de començar l'episodi, què ha Abans de passat? començar, ja fem episodi abans d'episodi. No. Volem començar dient algo polèmic, algo que ha Obvi? passat. Alguna cosa Obvi. òbvia? Obvi, i és que els jocs són cultura. Exacte, encetem un poquet la... Bueno, reprenem esta discussió que s'estava anant a xarxes, no? De reivindicar l'aspecte cultural dels jocs. I per a fer-ho, doncs, potser l'episodi d'avui doncs, ajuda, no? A situar o a Exacte. donar context. Com que el decàleg del xoc ja està fet i no volíem fer un altre episodi curtet de per què els xocs són cultura, que crec que ho tenim clar. Encara que si fa falta fer més vídeos que facin, que calga per a reiterar-ho, volíem comentar un aspecte que em sembla adient i és els jocs més influents. Exacte, este episodi va dels jocs més influents en el joc de taula modern. Aleshores, per a començar, podríem tractar de definir què volen dir amb això d'influents, no? Perquè, clar, si anem a jocs... Influencers dels jocs. Això és influencers. Clar, així podríem començar, en, des de luego podrien ser quins han estat els superèxits de venda. No estic jo més plural, fi, eh? Els Quins bestsellers. No, bestsellers... no volen comentar els bestsellers perquè això seria clavar-se en comentar la indústria, Sí. no? I quin ha estat, que també és una part de com han arribat els jocs a totes les cases, com s'ha democratitzat Exacte. i sa cultura, Exacte. que és com han arribat a totes les cases, tot el món pot recordar, tindre Monopoly, Rummy, Pictionary, però no volem parlar d'aquests aspectes de democratització ni de la indústria, sinó de com te trenquen el cap, vull Sí. dir, com arriba un xoc del que han begut moltíssimes coses després, no només un mecanisme trencador, que també n'hi ha i també els hem parlat en alguns altres episodis, quan hem comentat alguns jocs, sinó tota la influència que han tingut sobre la resta de dissenyadors i els jocs a posteriori i sobretot coses que donem per suposades. Sí, jo crec que és un poquet del fil conductor això que has dit tu, no? És el disseny. Com el disseny del joc influencia a altres jocs i va creant-ne doncs, coses noves amb el temps i coses que ja donem presentades però que fa 100 anys, des de luego, eren impossibles d'imaginar i únicament a través del disseny. Ja, com diguem, no, res d'indústria ni res de democratització, que és superimportant, no? Podem posar el Monopoly com el gran joc que fa... És un joc de masses, però realment no venim a parlar d'això, si voleu parlem un altre dia, sinó de dissenys que han, com has dit tu, trencat les normes i com al trencar Sí. les normes s'han obert uns nous espais de disseny que són únics i enormes, no? Exacte. Exacte. També volem deixar clar que no anem a parlar dels jocs clàssics, Ah, sí, ben de dit. Mancala, de d'on ve tot això. O sigui, no Sí. se remuntem tan abans en el disseny dels jocs, sinó que s'anem a centrar en el segle XX, en els Sí. jocs moderns, Jocs anem a moderns. dir. De fet, acabem en el segle XX, no arribem ni al segle XXI en el que anem a fer, crec. No, jo, sí, estava pensant dir, jo crec que el segle XX és Tot segle XX. el que anem a parlar. Aleshores, jo crec que ja està bé de dir les coses de les que no anem a parlar avui i anem a començar en l'episodi. Vale, perfecte. Primer. Primer, doncs, és el que definís el joc modern. I el joc modern, doncs, si anem a un poquet a com s'entén actualment, seria un joc que no té una durada massa llarga, que no té una eliminació de jugadors, que en tot el moment tot el món té possibilitats, que té decisions estratègiques sempre interessants, no? No són decisions òbvies, no és només atzar, sinó que tens decisions per a Regles canviar senzilles en profunditat regles senzilles en estratègica. profunditat estratègica, interacció entre jugadors, tot això, direu, xa, això és un... Això ja m'ho han explicat a Casella d'Eixida, que jo el seguís de fa molt de temps, i esta gent Això és s'explica molt un bé. joc modern qualsevol, Això això és és un un euro. Eurogame, no? Eurogame, un joc de tradició alemanya dels 90. Perfectíssim, això està claríssim. Però Qui ha inventat això? això. El Catan, segur que diuen el Catan. Ara ve el Catan, ja veuràs com ve el Catan. Ja, ja van a treure el carcassó una altra vegada. Que pesats. Pues no. Venia a parlar d'un tio que va començar a dir això fa 30 anys. 30 anys abans dels Eurogames alemanys.
que és Sid Sackson. Correcte. Que ja en el 62... Ho he dit jo perquè com t'estaves travant... Gràcies. Sí, avui no és el meu dia. Si vegeu això, em vaig a fer una tileta o un gotet d'aigua i ja parlarà Carla millor. Exacte. Sid Sackson. Gràcies. A pitjar Sid Sackson se pot? Home, pon València, tot és possible. Sid Sackson és el seu nom. Bueno, en algun moment se va dir que tenia la col·lecció més gran de jocs de taula del món. Va crear-ne jocs amb moltíssima influència. Potser el que té més influència, si hem parlat molt, del Can't Stop, que de fet ara s'ha tornat a editar i és un superxoc de forçar la sort. El teniu així. Este és del 80. Ja no me veig. Este és del 80, si no anem errats exactament de l'any. Esta és l'edició de Borràs així a Espanya. Crec que és de Parker Brothers l'original, no? Si no vaig errat, estic parlant d'un boque de memòria. I el tema està en que tot això és 80, però és que ja en el 62 va fer un joc que es deia Acquire, que era un joc d'una construcció de xarxes d'hotels on, de nou, no n'hi ha quasi atzar, és tot mitjançant d'edició estratègica i un conjunt de regles molt senzilles, per les quals, al final, els hotels van fusionant-se i tu tens doncs, més diners o menys. Seria com un monopoli realment modern, no? que pot ser així a Espanya. No, clar, no ha tingut la influència o, diguem-ne, no ha tingut l'entrada en les masses com el monopoli, però sí que ha tingut un legat de disseny molt important, sobretot quan el tio després li pregunten i això és el que sí. Volien dir, no? Okay. El legat dels xocs, els xocs desafiants. Aleshores, Carles crec que va a mirar la cita sí, textual que... de Sid Sackson. Sí, està posada a Board Game Geek, però és que a banda jo la podem atribuir a ell, que mira que després aquestes coses... Jo he tractat de fer un poquet de recerca. Segur que no és Einstein perquè... No he trobat, igual, no ho sé, jo no he trobat, diuen que és una nova entrevista quan li pregunten què és un bon xoc per a ell. I ell diu que ha de ser fàcil d'entendre, d'ensenyar, d'explicar, però tindre infinites possibilitats estratègiques. Ha de donar-te la possibilitat de fer de prendre decisions i s'han de crear interaccions entre els jugadors i tindre i que dure durant un màxim d'una hora, hora i mitja. Bueno, ese era el denominador comú quan se van definir els Eurogames i igual el joc modern després... Els paradigmes estan per a trencar-los, no? Després. Correcte, això no vol dir que ara doncs, tenim l'Eurogame modern, que és molt més complicat en regles, sense interacció de jugadors, de vegades pot durar molt més de temps, no? Però diguem-ne que si algú s'apropa a xocs moderns, si tu li ensenyares doncs, tot el que hem dit, l'escola de xocs alemanys, això, tot està arrel que és d'on naix molt el xoc modern a partir dels 90, en el fons ja estava en els 60, i la diu Sid Sackson com per a ell que en té un bon xoc. I, ostres, això és que a mi me va flipar molt quan ho vas descobrir, no? Com ja fa tant de temps varen descobrir. Tens la mateixa opinió. Jo crec que Carles va ser... Mira, Carla, veus? Regles senzilles, en profunditat. Jo soc molt així, sí. Dit això, aquesta és la primera cosa que vos volien contar, no? I això és dels Can't Stop del 80 i, diguem-ne, ja el primer gran joc o el gran joc de Sid Sackson dels 60. Anem una dècada posterior, al 70, i tenim segurament... La següent cosa que volem comentar-vos. Que seria, potser, el joc més influent, que ha influït en més coses diferents, perquè això, diguem-ne, és un concepte de joc, no? Però el que anem a parlar ara és... Del que han begut moltes coses que també bevia a l'hora d'altres, com els Wargames, etcètera. Correcte. Ara ho comentarem, que és... Dungeons and Dragons. Exacte. Per començar, per a Dungeons and Dragons, Carla i jo potser no som els millors per explicar-lo, no? No. Perquè hem jugat molt, molt, molt poquet. Hem jugat a lo que se deriva. Hem jugat més a lo que se deriva, és de veres. Però això ja, quan jugues a Dungeons and Dragons, te n'adones que dius, ostres, però si això ho he vist jo 50.000 vegades en altres jocs. Això... Experiència. El personatge evoluciona. Ara ho comentem. Ara ho comentem, perquè tenim algú molt millor que ens ho explica, que és... Kim, de Mac Editions. Un màquina absolut. Exacte. Ell ens ho explica millor. Hola, bon dia. Em pregunten els companys de Casella d'Eixida sobre les innovacions que ha dut el D&D en el món dels jocs de taula. El D&D, entès com el pare dels jocs de rol, tot i que, com sabeu, això és discutible, ha aportat al món dels jocs de taula un munt de mecàniques i conceptes. Per mi, el primer de tot és el propi concepte de jocs de rol, on els personatges del joc deixen de ser peces d'un tauler
per esdevenir l'avatar del jugador en un món fictici compartit i on la ficció va primer que les regles. En aquest sentit, els jocs de tauler han incorporat el concepte de personatge amb les seves pròpies habilitats, objectius, etc. A part, el D&D endega la incorporació de la fantasia en les temàtiques dels jocs, on fins al moment hi havien jocs abstractes o d'emulació de la realitat, amb els jocs de rol es prenen directament els mons de fantasia i ciència-ficció com a elements principals per donar context o significat a les regles. Altres elements d'innovació i influència podrien ser l'ús de l'experiència, la qual permet el creixement i millora del personatge al llarg del joc i o de diferents partides. I lligat amb això, tot i que és quelcom que els wargames ja exploraven, és el concepte de campanya i com les conclusions d'una partida influeixen en la partida següent, de la qual cosa el format Legacy de ben segur que en veu. Finalment, el concepte de joc col·laboratiu, malgrat no ha de ser exclusiu dels jocs de rol, del qual aquests en fan un ús intensiu, on tots els jugadors comparteixen recursos i habilitats per assolir un o més objectius comuns. Crec que amb tots aquests conceptes, el D&D i els jocs de rol en general pugui ser considerat un dels jocs de taula més influents de la història dels jocs. Moltes gràcies, amics, i fins aviat. Un màquina, ja heu vist. Que molt bo. És que té molta pràctica en fer el rol ràpid, en ser concís, no com nosaltres, que ara agafaríem estos 2 minuts seus i faríem 3 programes. Sí. Perquè ens ha donat material per a 3 programes. Sí que dona. I és que a banda, que ho ha explicat molt bé. Jo és que crec sí. Que... Gràcies, gràcies. Quim, eres molt bo, ja t'ho hem dit. Som molt fans i seguiu-lo en xarxes i les píndoles estes de rol ràpid són boníssimes. Format a copiar, o sigui, totalment. Bueno, anem al anem tema. Pas per pas. Que és que ha dit moltes coses. Ha dit moltes coses. De les primeres, dur un personatge. Clar, és que són coses que ara són òbvies. Clar, jo escollo, és que el meu personatge, jo vull ser el metge, jo vull ser el mercenari, jo vull ser el ranger. Les classes dels personatges, no? Es que n'hi ha bàrbars, que n'hi ha no sé quantos. Exacte, jo ho escollisc, clar, i tinc habilitats, fer-se i després els atributs, evoluciona. Els atributs, no? Que també té uns atributs, que té 7 de força, però 4... Això està fins en el FIFA, eh? Que tens 95, 95 de punteria. Els punts d'experiència... Sí, els punts d'experiència, jo quan ho vaig veure en Dungeons and Dragons vas dir, però això ve de Dungeons and Dragons? Exacte. O sigui, jo m'he sentit com quan sentia, jo sentia sempre el rock i tal, i, no, i de repente vas sentir a Led Zeppelin i vas dir, ostres, tio, però és que John Bonham, els breaks i això de bateria que fa, si això jo ho he sentit en 50.000 grups després, doncs és el mateix. Però això, els jocs són cultura, amics. Pensava que t'anaves a remuntar a... A què? Ela. En darrere, uf, puc anar-me'n a Art Black, si vols. No. Anem a... Veus, és que ell fa un vídeo de 2 minuts i nosaltres... No, és que seguim. No pot ser, Carles, nosaltres no podríem fer els xocs ràpids. No, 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 no podríem. No. Personatges, coses. Punts d'experiència, la fantasia, la fantasia... La història per sobre les regles. La història per sobre les regles és superimportant. Superimportant. I pots veure en la importància que tenen els xocs cooperatius en general, sobretot en els Legacy, tota que ja ho diu narració... ell. Però que la narració és un fil que t'emporta a voler jugar més i és una cosa que estem veient més, que se clava cada vegada més en això. Sí, perquè li dona coherència al reglament i això fa que siga més fàcil d'entendre, més fàcil d'explicar, sí. Fent enllaç quan parlàvem de paleo, estàs tirant d'un imaginari en comú que pot ser bé d'ahir, bé dels tocs de rols, bé de D&D i és el... tota aquesta fantasia o altres mons que ara donem per suposats, però clar, és el nostre, són sí. Les nostres referències i fan que entengués un joc molt més fàcil i que ho pugues explorar i dir, doncs, sí, me sí. Trobe un drac i no estic dient... Sí. En els videojocs també té moltíssima influència, no? Els RPGs de videojocs, tu jugues al Final Fantasy, pues, des de nivell, sí, t'ho imaginat. Sí, sí, això, clar, no estava pensant ja en... Sí. Però sí. Bueno, és que la influència que té això és brutalíssima, no? En l'imaginari col·lectiu, com has dit, en els mons compartits... Bueno, sí, podríem no parar. A mi una cosa que me sembla molt curiosa també és que Dungeons and Dragons es crea a través també de gent que jugava a Wargames. Ho ha comentat. Sí, també ho ha comentat. Bé, perquè ho comenta tot en 2 minuts, no com nosaltres. I aleshores, una cosa que me crida molt l'atenció és com volien fer un sistema d'aleatorització
en base a pues, si diguem, pues, 20 fitxes que treus d'una bossa o quantos, i al final de si trobarem un Nikosa Edri i diran, ostres, això té 20 cares, podem fer un dau. Gastar en la Ouija i una... Ostres, igual el Arkham ja podria utilitzar aquests daus, si no la bosseta esta... No, la bosseta té gràcia. Aleshores... No la donen. El tema és, el... jo crec que una cosa superxula és com els daus generen tota un ventall de possibilitats, que això està en els wargames, és de veres, però un ventall de possibilitats que en un principi serien molt improbables, no? Inclús això a nivell narratiu és superpotent, perquè de repente dius, mira, és impossible que tu t'enfiles ahí, te tires i caigues allà i li pegues el peu allà i mates vaig a provar i treus ahí un 20 i pam, ho fas, i ho fas i trenca la campanya, perquè això era algo que era impossible. Això és el màster ha de dir, que no hem parlat de la figura del màster i lo que implica una figura d'un màster, etc, que sí. Això en els jocs de tauler potser no ha tingut tanta repercussió, està decent, n'hi ha Dungeons Crawlers i tal, però no és igual. Però clar, és que, bueno, que se liem. Crec que queda prou clar que Dungeons and Dragons és, pot ser, de xocs més influents de la història, si no, el que més. Molt bé, comença't en la definició de Sid Sackson, de que és un bon xoc, d'on venen els Eurogames un poquet, i hem parlat del Can't Stop i tot el que es va derivar de esta definició. Hem parlat de Dungeons and Dragons, que seria la següent. Va, treu-lo, que el tens allà tot el gran molt. És que m'encanta. Anem a parlar bé, perquè ens estigueu sentint i no veient el és podcast. Oriol Comas i Coma va dir que era... Com va dir? Garrotades intergalàctiques? Garrotades intergalàctiques, i va dir que n'hi ha ben xocs de culte i que este era un d'ells. Ah, mira, doncs això no me la sabia. És un xoc de culte? Ostres, sí, pot ser, sí. És un xoc, des de luego, que dona infinites... Sí, en els vídeos curtets estos que feren per a... que explicava un poquet de xocs introductoris, un poquet de cada tipus. En xocs populi, va dir, n'hi ha xocs, en xocs de taula també, n'hi ha xocs de culte, com... Una altra cosa similar a altres aspectes culturals, no? Altres exacte. Disciplines i culturals. I Còsmic és un d'ells. M'ha creat l'atenció perquè per a nosaltres és un xoc que ens agradava molt. Sí, és de veres, potser sigui un xoc de culte. I de fet estic dient així, amb infinites possibilitats. Jo crec que això és el que defineix el Cosmic Encounter. Sí. I el que defineix la seva... Infinites possibilitats perquè ho modifiquen els jugadors. Exacte. La seva importància en el seu legat en el disseny dels xocs, que és una cosa molt senzilla. Cosmic Encounter és un xoc de cartes. Molt senzilla, diu. Se t'ha d'ocórrer. Però... Eureka. Exacte. Se'ls va ocórrer als dissenyadors que podies tindre cartes de personatge que trencaren les regles del joc d'una manera molt rara i molt potent. Vale? Aleshores, això és una cosa que ara donem presentada en absolutament tots els tipus de jocs. Que tu vas a tindre cartes, el cartonet, que potser és l'element físic que més pot influenciar un joc, on més densitat de regles pots clavar, perquè hem entès ja que si una carta diu una cosa que va en contra de les regles, la carta prevaleix. No? Sí, és algo que... És com quan expliques a un xiquet, no, tira el dau, què t'ha dit? No sé, llitx la cara de dalt. Vull dir, són totes aquestes coses que donem per suposat, però no són òbvies. No són òbvies, no. I així, realment... Comences de zero. Cosmic Encounter el que va dir és, ostres, doncs, cada carta de personatge va trencar el xoc d'una manera. De manera... Trampa. Trampa. Jo faig un reglament de tres regles, en el teu torn faràs això. Exacte. Treuràs una carta d'encontre i te pegues. Ja està. Ah, trampa. Tens després totes les regles en les cartes. Cada carta diferent, faccions diferents. També jo crec que veu un poquet del Dungeons and Dragons, de certa manera, este imaginari que tu eres una raça, tu tens un poder únic, tu tens tal, no? O sigui, jo veig que això va un poquet tot... va un poc que tot filat, i en aquest sentit és que em sembla increïble l'impacte que ha tingut que les cartes puguen canviar les regles. Per això ho veig ara a tots els xocs. Pràcticament tots els xocs tenen evidentment, cartes canviar les regles. I continua en la tradició que hem dit de superinteracció, partides, dissa durada... Sí. Regles, sincerament, són senzilles. El que passa després és que costa... Te pot costar més o menys controlar la teua raça. Sí, o sigui, és un poc de les dues coses que estem dient, en el Cosmic se les trobem. Sí, i bueno, és un joc també que continuem la dècada del 70, o sigui, com vegeu, en què queda.
Però que estar una terminologia més moderna, balancejat. No està balancejat. No té per què. No. Se balancejan les persones que interaccionen. Si n'hi ha algú que se'n va de mare perquè té una raça molt poderosa, doncs no el convideu a la festa. Exacte. No el convideu. És un disseny especial i únic i genial. No? De sí, coses, a mi fa gràcia perquè estava llegint el Peter Olotka, encara és molt actiu en Twitter de quan en quan fa sí. alguns tuits que són molt graciosos que compartís altres persones jugant a Cosmic. Sí, bueno, un joc que ens encanta i que si no l'ho provat les cartes, la trampa d'estar ahí, jo li dic la trampa perquè clar, és una mires trampa de disseny, el, mires no? el reglament i dius ah, el teu meu torn és molt senzill, això jugo una carta, fas el que diu la carta. Faig això. Però clar, les cartes de trenca. I després tens... Déu meu, espera, que estic llegint encara aquesta carta, no l'he entès? Per favor. Correcte, i això ha influenciat moltíssim, moltíssim, moltíssim. De fet, el següent joc que es veu directament del Cosmic Encounter i que ha influenciat moltíssim tants altres jocs... I que és que en tots estos podíem haver-li dedicat un episodi cadascun, però hem decidit condensar, així que... Sí, si se dicen cosas es normal porque volían dedicar només un episodio y es que es el cuarto del que volían hablar es Magic. Magic the Gathering, exacto, del amigo Richard Garfield. El amigo, ¿vale? El amigo, este es bomba máquina también. Sí, y básicamente este tío, ¿este es tu diseñador favorito? Está ahí. Porque si siempre digo Wolfgang, tal, tal, pero... Me dedico Wolfganito para hacerme el moderno, pero en el fons... Pero yo creo que ahí... Pot ser. El tema está estará en que... siempre al tu cor. Sí, este tío... Y haría un momento en el que va a pensar que... fixeu-vos, ¿eh? O sea, en el Dungeons and Dragons, el máster está creando el choc a mesura que pasa. Uh-huh. En Cosmic Encounter, les regles es poden trencar amb cartes. I este tío, que ve un poquet d'això... Al principi es 90 diu, escolta, i si la teua col·lecció de cartes, en el fons cada una amb un poder especial, com en el Cosmic Encounter, trenca una regla? Això vol dir que tu estaries fent, en la teva baralla estaries trencant les regles com tu volgueres. Ostres, això a nivell de disseny de joc tal, això ho explica en un clip, potser el posem ara. So it was really a natural thing for me to want to make a game where all the cards modified the rules and people could choose which they play with and therefore construct their own game in some sense. I was hiking at Multnomah Falls with my family, and at some point I had this eureka moment, sort of overwhelmed me as a designer, that not all people had to have the same cards in a game. And that struck me as having a lot of different game potential. I potser ja l'heu vist, si l'hem posat, estava en anglès, el tio parla molt bé anglès, la veritat, per ser d'ací, potser això parla molt bé. El que diu és això, com li sembla que s'obre un món... Cadascú pot tindre cartes diferents. Això obri, per exemple, la personalització dels jocs. La personalització de la teua baralla. Claro, i de lo que tu t'identifiques en això. Ningú ha sentit parlar així de... fer-te una baralla. De l'estil de joc que tu vulguis adoptar escollint. De hecho, tengo personalidad, ¿no? Es como que estás frente al teu personaje, estás evolucionando lo que vols fer. Todo lo que significa... No, yo voy a jugar en un tipo de cartas y en un otro tipo de cartas, ¿no? Claro, todo lo que significa en estos de cartas coleccionables. Y con incluso... I també veu de la fantasia. Veu de la fantasia genèrica, després, diguem-ne, té un ramall d'implicacions en xocs de cartes col·leccionables, obvi, però és que en altre tipus de xocs moderns també té molt això, perquè igual tu tens un xoc que és asimètric, és a dir, Cosmic Encounter, veu del màgic, i després tu te fas un carter, no? on vas escollint quines cartes te poses per a fer segons quines coses unes altres. Aleshores, ostres, és que tot això, en el fons, la idea més brutal que té Richard Garfield és esta. És dir que... Escolta, existen les regles, les cartes, les regles, la trampa, va dir, espera. La trampa la fas tu. La trampa? I si cadascú fa la seva trampa. Sí, i de fet, n'hi ha algo que diu que els jugadors de Magic, igual que els jugadors de Dungeons & Dragons en el seu moment, després molts eren dissenyadors. Perquè jo crec que te dona el poder este de... Sí, te ho anava a dir, que és com quan te deixen una carta per a tu, com que em feien el Fantasy Realms, sí, en plan, de vols? Sí.
Dissenyar una? Sí, això és, jo crec que un poquet això és el que volíem parlar. Bueno, de Magic té moltes altres implicacions. Diuen, no ho he mirat en detall, però diuen que també va inventar el draft, el sistema de draft. El draft, sí, sempre ho hem parlat. Sí, jo ho he donat per cert. Igual no ho hem fet ahir la recerca a saco, però diuen que va inventar el draft. Sí, bueno, crec que ho inventarà això, sí. Sí. Després, la implicació que té a nivell d'indústria, que no anem a parlar avui d'això, però clar, és que és brutal. És que n'hi ha tendes dedicades només a Magic o només a cartes col·leccionables. Però no, indústria no l'anàvem a parlar. No. La gent que va entrar en Dungeons and Dragons o en Magic a jugar és moltíssima. Cosmic Contest, de veres, que ni gent dice que ha de culte, però... I ho és la generació ara de, després de dissenyadors, sí, que estem ara obint, dissenyadors, editors, etc. No? Crec que quasi tots han passat per un o l'altre, o una cosa així, o un Eurogame com Catan, que així Catan no l'hem nomenat perquè hem nomenat un poquet a l'antecessor realment, a l'originari, aquest joc curt, en interacció, i si això modern, al cap i la fi, on el que explota en popularitat és Catan, però tot això estava ja assentat segurament en les bases dels jocs de Sid Sackson. Bueno, paraules majors, Sid Sackson, Richard Garfield, hem parlat així, de la gent que ens veu així, d'introducció, dirà, esta gent, de què està parlant? Doncs dissenyadors molt importants que volien deixar clar que com el xoc és cultura i també es transmet, hi ha els seus xocs influencers, sí, i volíem parlar-ne d'alguns que pensem que han estat molt, molt, molt influents. I que si separeu a pensar en els xocs que teniu ara en la vostra ludoteca, estic segura que aneu a trobar mecanismes, aspectes com els personatges, l'experiència, el deck building, les cartes que tenen regles, segur que trobeu molts que han estat influenciats per així els influencers top. Els pares iaios. Els pares iaios. Segur que... Sí, abuelos influencers. Abuelos influencers. I sí, i jo crec que això és una cosa que mola fer també, que és un altres aspectes culturals, no?, d'altres disciplines. Per exemple, a mi en la música m'encantava agafar i dir, no, perquè este grup veu d'ací, i això este l'influencia a este, i se nota quan esta gent se'n va no sé on, que coneix este grup, l'influencia i xana, i te fas com el teu superarbre, no?, de la influència dels grups de música i dels diferents corrents i tal. Exacte. I això, en el fons, podries fer també. I són altres demostracions de que això, l'aspecte cultural i este llegat que dius tu, que se van influenciant uns a altres i al cap i a la fi, com se diu, standing on the shoulders of giants, no? Estàs a... Sí, pues clar. És un poquet d'això, no? Que vas muntant tot després de lo que han fet altres, crec que és un aspecte cultural innegable i vos volíem ensenyar així, doncs, quatre exemples que creiem que són... ¿Quatre? Sí, hem dit Sid Sackson Acquire i Can't Stop, etc. Hem dit Dungeons and Dragons, Cosmic Encounter i Magic Gathering. Ah, sí, és veritat. Quatre. Però potser ens deixem algun. No sé, què penseu? Exacte. Si hem deixat algun joc que per a vosaltres és mega influencer de la vostra ludoteca i sense oblidat... Sí, i ja t'he dit, no hem comentat ni, per exemple, el Dominion. Que si et dius Oriol Comas, no, no val que ho comentes. Segur que s'han deixat algun. Bueno, coméntalo. No hem comentat el Dominion. No hem comentat el Carcassonne, per exemple. O sigui, aquest tipus de mecàniques tan específiques... No, no hem tocat els lingüístics. No hem tocat els lingüístics. Potser podríem parlar de l'Scrabble com a gran xoc lingüístic que... però no, crec que no ha tingut tanta implicació després en els xocs en general. Per això no l'hem posat. És que és com una altra branca. Sí. Els lingüístics evolucionen... és divergent. Sí, sí, potser un poc que sí. No? Què passa en els xocs de negociació o alguna cosa així? Què passa en els xocs de festa? No, negociació, com si així no negociares. Sí, però qui va ser el primer que ho va inventar? D'on naix tot això? D'on tal? Jo, això potser ahir podeu ajudar-nos i també completar un poquet aquesta llista de xocs influents, no? De xocs de festa jo encara no he trobat... Teòricament el trivial, però jo no us... Bueno, jo me ligue. Ajudeu-nos. Si s'han deixat algun, ho comenteu. Si hem deixat una d'aquestes branques del coneixement dels jocs de taula també, ens escriviu, ens envieu un vídeo si voleu, com ha fet el Màquina. Sí, i pues, tenim les xarxes, ja sabeu que estem a Instagram, estem a Twitter, tenim el canal de YouTube sense dubte per ahir, i el podcast, que crec que a iVox també es podeu deixar comentaris, i exacte. Si no, pues, però si em veieu pel carrer per ahir, pues, yeah, tu, no tens ni idea, t'haig d'aplicar quatre coses de jocs de taula.
Bueno, si conviden a un café, estar un café i el que siga. Doncs moltíssimes gràcies per seguir-nos, recordeu comentar i ens veiem al pròxim a jugar. Adeu, adeu. Adeu.